Hola a tots i totes, el meu nom és Yolanda Tarango, col·laboro amb el Tecnocampus Mataró Maresme des del juny del 2012, treballant habilitats personals, tant en el màster d'emprenedoria com en l'assignatura d'habilitats directives i lideratge del grau AD. Vaig començar a treballar als 18 anys en una entitat financera. Durant 23 anys vaig desenvolupar la meva activitat professional portant projectes en les diferents àrees funcionals d'aquesta entitat financera. Paral·lelament vaig estudiar enginyeria i actualment, des de fa aproximadament un any i mig, desenvolupo la meva activitat com a emprenedora. Dintre de l'assignatura d'habilitats directives, a mi m'agrada parlar d'habilitats personals. No parlem tant de dirigir, sinó més d'autoliderar-nos a tots plegats. M'agradarà molt veure'ns en qualsevol ocasió, qualsevol classe, conferència, docència o simplement pels passadissos d'aquest Tecnocampus tan fantàstic. Moltes gràcies, endavant i molta força.